Tot començà quan s'aproximaven les eleccions municipals i les enquestes per al PP anaven mal. Fins al moment havien augmentat la contribució urbana a Xàtiva en un 190%. Ara l'alcalde Rus decidia baixar la contribució en un 15%. Que l'any que ve vaig a baixar el 15% de l'IBI. Va baixar el 15% de l'IBI? Sí, així està bé. Per què? Pues perquè quan la situació està mal tenen que baixar impostos, no es tenen que pujar. Entonces, l'any que ve va baixar el 15% del valor catastral, que això és molt important. I no hauran de compensar amb altres ingressos d'una altra via o retallant algun puesto? No. Bueno, al final ha sigut d'un 5%. Però, en realitat, com afectarà aquesta baixada a la majoria de les famílies de la ciutat? Qualsevol família, pis i cotxe, 32 en 5 euros. I com ho farà entre les famílies que més tenen? 3 pisos, un xalet, una nave industrial, 3 cotxes, un bancal, 223 en 74 euros. Si baixen els ingressos, què passa amb els serveis municipals? Retallades per una quantia de 1,5 milions d'euros en educació, conservatori, cultura, teatre, sanitat, protectora d'animals, festes de carrer, aigües potables, neteja. Front a les retallades hi ha alternativa. Si farem pagar més al 5% de la població que més propietats té, obtindríem 250.000 euros més. Amb un ajustament més racional de despesa, aconseguiríem 184.554 euros més. Per reduir en un 50% els serveis municipals i gestionats per empreses privades i assumint-los l'empresa municipal, aconseguiríem 114.000 euros més. Finalment, amb la fiscalitat verda, posant una taxa de l'aigua als consums irresponsables, 65.000 euros més. Si fem pagar més als que més tenen i als que més contaminen, una altra ciutat serà possible. Si tu vols, i tant que podem.